Bon dia. Com sabeu, els glosadors de Menorca necessitam saler de sa gent tant com necessitam els acords de sa guitarra. Però vivim uns dies estranys, uns dies que hem d'estar a casa i que no podem fer el que habitualment faríem en aquestes èpoques. Dies també que esperem que entre tots, quan sortiguem d'escau, haguem pogut construir una societat més sana, on la cultura, evidentment, surti reforçada. Des de l'associació Soca de Mots, quan van rebre la proposta de participar en el Sant Jordi a Radosa, no ens ho vam pensar ni un moment, és a dir, ens agraden els reptes, ens agraden sempre tot, i sobretot ens agrada que la glosa pugui arribar per tots els rincons tan d'una manera o d'una altra. Per tant, evidentment, participam en aquest acte fent una petita mostra de glosat, un petit glosat de diferents glosadors d'una punta a l'altra silla, que els pas a presentar. Des de ponent a llevant, glosaran en Moisès Coll, en Anabel Villalonga, en José Abelaires, en Marc Barceló, en Atònia Trujol, en Llorenç Carreras, Margalida Drover, en Joan Pons, en Vicent Marí, en Bec Guàrdia i n'Aurora Brullet. Moisès, ja pots partir. La primera llosa per dir ben cert lo que trob. Sant Jordi mos ve de cop, però no mos fa cap nosa, perquè el llibre i la glosa mos fan sentir més a prop. Més a prop un s'endevina, la glosa i els covos d'or. Espero que ho agafeu tot d'una, de la terra fins la lluna, Sant Jordi sempre pregó. Que no hi ha millor fortuna, fins i tot alguns mals fon un bon llibre
ganxó. Sembla que sempre és de nit, de ses flors no se'n sent l'olor. De sorres no estava escrit, ni tampoc aquesta cançó. Si el món està descolorit, ses lletres li daran color. Colors per allà i per aquí. Es llegim fa viatjar. Es llegim fa somiar, tan vespres com es matí. Si el drac ens vol atacar, coratge hauré de tenir, i amb un conte el faré espantar, i amb fora el faré fugir. Aquest Sant Jordi vull proposar per guanyar virus i bacteri, rentar mans amb molt de criteri i estar aïllat per cel-li la mà. S'espiga per fer espà, llibres per resoldre el misteri, sa rosa al cementeri, pels qui no hem pogut salvar. Es s'han aturat molts cops. Es malbèstia l'adversari. Tenim herois sense por, es planten cara a diari. Hem vist que són grans tresors i no guanyen grans salaris. Són vitals i necessaris, lluiten sempre cos a cos. No hi
vestíem vestint com si fos un miure. Pàtries voler ser lliure. Si hagués de morir, si ara tant de llegir, encara perdrem s'escriure. Arquis més profunds